Com poden els departaments de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic prevenir els conflictes d'interès en el marc dels fons de mecanisme de recuperació i resiliència? Per prevenir de forma eficaç els conflictes d'interès, cada organització en el marc del Pla Antifrau de la Generalitat, com a mínim, ha d'identificar, analitzar, avaluar i calcular la gravetat dels riscos obtenint un mapa de riscos. Incorporar en cada expedient la declaració d'absència de conflictes d'interès, DACI, de les persones que intervenen en la concessió, gestió, control i pagament dels fons de l'MRR i establir un protocol de gestió de possibles conflictes d'interès. Quines persones han de signar la DACI? L'ordre 1030 preveu que han de signar i presentar la DACI les persones al servei de l'administració que hagin d'emetre un judici en qualsevol de les fases dels procediments de contractació i concessió dels fons MRR, ja sigui de gestió, control o pagament. Els beneficiaris privats, socis, contractistes i subcontractistes que duguin a terme actuacions finançades amb el fons de l'MRR i que puguin actuar a favor dels seus propis interessos, però en contra dels interessos financers de la Unió Europea. L'ordre 55 preveu un sistema de comprovació de les DACI que consisteix en l'anàlisi sistemàtica del risc de conflicte d'interès prèvia a la valoració d'ofertes i sol·licituds de cada procediment a través d'una eina de data mining, Minerva, de l'Administració Estatal de l'Agència Tributària. Aquesta anàlisi prèvia només s'aplica a, en els contractes, l'òrgan de contractació unipersonal, els membres de l'òrgan de contractació col·legiat i els membres de les meses de contractació i dels comitès d'experts que participin en les fases de valoració d'ofertes, proposta d'adjudicació i adjudicació dels contractes. En les subvencions, l'òrgan competent per la concessió i els membres dels òrgans col·legiats de les fases de valoració de sol·licituds i resolució de concessió. Així, les persones sotmeses a aquesta comprovació han de signar la DACI amb el contingut mínim que contempla l'ordre 55.